nostra presentació, que primer començo jo i després continuarà l'Olga, és una mica genèrica, però després, en fase de debate, entrem a mirar a donar respostes aquí. Vale? Sobretot el que miro d'explicar jo la meva part és en base a la nova llei de transparència catalana, la 19-2014, aprovada el dia abans de Nadal de l'any passat, perquè s'havia d'aprovar. Aquesta auditoria ciutadana pot realment començar a demanar coses de manera persistent. És a dir, la nova llei de transparència permet demanar coses que fins aleshores no es podien demanar, o no sabia que es podien demanar, d'acord? Però, en tot cas, ja avanço que no és en el detall que aquí estem demanant, d'acord? Llavors, el que mirarem, si un cas després en fase de debat, és veure, no diré quines trampes, però sí quins camins podem seguir per mirar a trobar la resposta, d'acord? Us diré que la nova llei de transparència diu que l'accés a la informació, que l'aportació d'informació de cara fora, de cara al ciutadà, per part de l'administració pública catalana, per tant, vol dir Generalitat, vol dir Ajuntaments, vol dir empreses participades, vol dir moltes coses, ha de ser proactiva, és a dir, no has d'anar tu a demanar, sinó que l'administració, l'Ajuntament de Tiana haurà de tenir davant sí o sí un portal de transparència. D'acord? Aquesta obligació és ara, a partir dels 6 mesos que s'ha aprovat la llei, això vol dir que si es va aprovar el dia 24 de desembre per Sant Joan, un cop ho hagueu cremat tot, el dia següent ja podeu anar i demanar que com a mínim tinguin portal de transparència i tinguin tota la informació que es demana que pugui ser present. Tota aquesta informació haurà de ser això, permanent i actualitzada, és a dir, iniciem un cicle continuat d'abocament d'informació i dades públiques cap endavant i que ha d'estar contínuament actualitzat. És a dir, no es tracta simplement de tenir un web estàtic amb dades de fa 2 anys, sinó que ha de ser doncs, el màxim d'actualitzar possible. Actualitzar què vol dir? Vol dir que hem d'accedir al nivell de llibre comptable, que és el que ens estava demanant aquí l'Enric, és a dir, al nivell de cada un dels assentaments de cada una de les factures que s'ha fet en l'apartat aquest de propaganda. Bé, la llei no ho diu així, no ho diu tant. Diu que en tot cas arribaràs a la relació de les partides, però no arribaràs més endins, d'acord? Comprensible, bé, comprensible vol dir que l'entenguem, i comprensible vol dir que no som persones que siguem comptables, o que siguem economistes, o que siguem, què sé jo, que som ciutadans. I per tant, ha de ser una informació que puguem entendre fàcilment i que si tenim dubtes se'ns pugui resoldre de manera això, proactiva. La feina del funcionari stopper bé, ja no pot continuar o no es podrà emparar en pràctiques antigues o en una manera de fer de l'administració perquè la llei de transparència obliga a ser, com us dic, proactiu. L'accés ha de ser ampli i fàcil. I quan dic ampli vol dir que aquesta llei catalana dona una llarguíssima relació d'elements informatius a donar. Però tot i així no és tan ampli com podria ser. És per això que nosaltres estem aquí en aquesta sessió. Nosaltres tenim aquest quadre de classificació que feia menció l'Enric, en què t'obre la porta de bat a bat a la totalitat de les tipologies d'informació que pots arribar a demanar a una administració. Sí que és cert que les auditories ciutadanes i altres iniciatives que hi ha busquen sobretot fiscalitzar el deute i dades econòmiques, però al final el que ha estat des de que hi ha moltíssima més informació i això és el que després l'Olga us detallarà amb un exemple molt proper com és el quadre de classificació de Tiana, perquè hi ha un quadre de classificació de Tiana, d'acord? I llavors també la llei de transparència preveu aquesta facilitar la participació. Aleshores m'he d'imaginar l'Ajuntament de Tiana demanant als ciutadans, sisplau, demaneu-me i participeu en el retrobament d'aquesta informació i tot plegat. Hi ha un, no ho diu la llei, però sí que hi ha una separació. La llei obliga a que hi hagi una reorganització interna a totes les administracions perquè es pugui fer front a tot aquest abocament massiu d'informació cap endavant. Les administracions no totes estan preparades pel que està demanant aquesta llei de transparència. És molt exigent, molt exigent. I dius, ostres, podria haver estat més, i tant que podria haver estat més, però Déu-n'hi-do que es demana que es faci. I una de les coses que demana crits aquesta llei, que passa que no clarament, però sí que és el que es pot intuir, és que hi ha d'haver una coordinació de molts dels agents que participen actualment
en la producció i en l'utilització d'informació a dins dels ajuntaments, d'acord? No és només una qüestió de juristes, no és només una qüestió d'informàtics que tenen accés i gestionen les bases de dades i es preocupen dels backups, no és només una qüestió d'arxivers que tenim una mica la gestió dels primers 5 anys de vida de la documentació, dels següents 15 i després fins a l'eternitat. El que està demanant la llei de transparència és una coordinació molt clara entre tots aquests agents. I llavors això implica canvis organitzatius, canvis d'organigrama, canvis de maneres de treballar, canvis profuns, canvis molt profuns. Ara arribaré a com ha interpretat l'administració de manera genèrica en això. Una de les primeres interpretacions és separar el que és la publicitat, la transparència activa i la transparència passiva. D'acord? L'activa és la que està fent perdre més el cap a tots els polítics i als alts càrrecs. No? Publicitat activa, totes aquelles dades que ens demani la llei de transparència, aquestes sí que les abocarem, aquestes sí que les posarem. Farem unes polítiques de transparència de front office. No m'atreveixo a dir de propaganda, perquè sona malament, però sí de complir indicadors, de guanyar premis d'infoparticipa, de... saps? Això sí que ho tenen clar. I aquestes fotos els hi encanten, d'acord? Però en canvi ells, després ells mateixos, parlen d'una transparència passiva. Bueno, efectivament el que ens demana la llei és acomplir això, però sí, és veritat que la llei parla de sistemes de gestió de documents, de reorganització interna, aquesta és una part passiva que ja anirem fent, no? La llei parla de disposar de sistemes de gestió documental, que permetin controlar tota la informació, les dades i els documents que gestiona dins d'un ajuntament. La llei parla de tenir un back office organitzat, d'acord? Però ja li diu passiu. Bueno, això es farà sol. Jo interpreto que és una cosa passiva, és que va sola, no? Tota transparència és activa. Perquè a més ho diu la definició pròpiament de la llei. Transparència ha de ser una acció proactiva. Per tant, no hi ha passivitat en aquest aspecte. Fem la part de publicitat activa, fem la part de gestió interna, d'acord? El portal de la transparència, segons aquesta llei, haurà de ser el pal de paller de tot aquest front office, de tot aquest abocament d'informació cap endavant. Però, lògicament, ells no et donaran les dades en cru, perquè disposar de les dades en cru no és fàcil. Requereix, entrar a les bases de dades, creuar taules, és una feina una miqueta àrdua. Aleshores, ells miraran això d'orientar aquest portal cap a l'acompliment d'aquells indicadors de transparència internacional, infoparticipa, etc. Es limitaran a la informació que la llei demana. Segurament no treballaran cap a altre tipus d'informació. Aquesta informació que s'abocarà serà prèviament reelaborada. S'haurà seleccionat, s'haurà cuinat. I és això, haurà estat gestionada sobretot per juristes que vetllaran perquè a nivell legal s'acompleixi la llei, però tampoc fa falta demanar més, perquè això és el que se li demana al jurista, i els tecnòlegs faran el que podran. Els informàtics, al cap i la fi, faran el que els demana. La llei de transparència, però, aquesta llei catalana, a diferència de l'espanyola, a diferència de moltes altres lleis a nivell internacional, té una via catalana cap a la transparència, i és que, pel que sigui, serà perquè va haver-hi una associació d'arxivers que va estar molt activa en la feina prèvia de treball d'aquesta llei, s'exigeix disposar d'aquest sistema de gestió de documents, és a dir, s'exigeix tenir el back office com cal. El que fa és reforçar un article de la llei 10-2001, o sigui, parlem d'uns quants anys en què ja es demanava que això existís, és a dir, hi ha una manca de compliment legal des de fa ben bé 10-12 anys en aquesta matèria. Si haguéssim fet la feina des d'aleshores, asseguro jo que ara potser no estaríem en aquestes circumstàncies volent anar de corre cuit en 6 mesos a arreglar-ho tot. Que tots han de tenir, això, la 19.3, un sistema de gestió de documents que fomenti la interoperativitat amb altres administracions locals. És a dir, estan demanant un grau de reorganització interna molt intern, molt intens. I l'article 6.1d demana que tot s'ha d'ordenar segons el quadre de classificació documental. És a dir, reconeix la importància d'aquest instrument, cosa que no hi havia hagut cap altra llei que anteriorment ni la pròpia d'Arxius ho demanés, però que ara existeix aquesta obligació, almenys de tenir-lo,
i a poder-lo demanar i a mostrar-lo de manera proactiva. Llavors, si hem de reorganitzar tot aquest back-office de manera tan contundent, tan àmplia, tan intensa, on és la passivitat? No? Precisament la part potent, tots els esforços, fins i tot econòmics i de dotació, per portar a terme aquesta llei de transparència, hauria d'estar en aquest back-office, perquè és realment on hi ha les dificultats. Una transparència a fons. Transparència a fons vol dir canviar la voluntat política, i canviar la voluntat política també va lligat a noves maneres d'entendre la política i a nous partits que vulguin entendre la política d'una altra manera. La manera clàssica s'ha demostrat útil per moltes coses, però bastant inútil per altres. No? Aleshores, amb les noves lleis a l'abast, amb aquesta empenta ciutadana, aquesta voluntat política s'ha de treballar perquè se n'adonguin que la transparència és comencem ara, però serà un contínuum d'accions de proactivitat d'abocar informació. I aquesta acció no ha de ser per mera propaganda, sinó ha de ser informació fiable, honesta, tot allò que hauria de ser. Cal que comprenguem organitzativament que s'han de revisar tots els sistemes de producció i de gestió de la informació. No n'hi ha prou amb com ho tenim, que cal fer alguna cosa més. Una de les propostes que nosaltres fem és que a nivell intern es creï un hub, vale? Un hub organitzatiu que depengui potser del Departament de Qualitat o del Departament d'Organització o del Departament de Sistemes de la Informació, digueu-li com vulgueu, hi ha moltes maneres de dir-li, en què hi participin juristes, tecnòlegs, gestors de documents i una direcció estratègica que ho tingui molt clar, això. I la direcció estratègica ha de ser en base a un cert mèrit, un cert coneixement tècnic. No ha de ser una direcció estratègica merament política. Està clar que les administracions han d'anar fent aquest tomb cap a una certa professionalització d'aquestes coses. Si hi ha una professionalització clara, això és possible. I fins i tot el que plantegem nosaltres és que en aquest hub de treball hi hagi una participació activa dels ciutadans, és a dir, que formin part des d'OCMs o altres col·lectius que debatin, a veure, volem aquesta informació, com ho fem, on la tenim, aboquem-la, saps? Que hi hagi realment una participació real dels ciutadans, si no serà una cosa molt, molt mediada a nivell intern. Cal establir un marc coherent de publicació de la informació. A l'actualitat tenim, vinga, ja hem fet el portal de transparència. Sí, ja tenim la seu electrònica que la llei 11/2007 ens permetia. Tenim un portal d'open data superxulo, però tots tenen una organització inventada, creativa, cronològica ja no m'atreveixo, alfabètica, almenys per trobar. Pots buscar una informació per la seu electrònica que també està al portal de transparència però és diferent. Cal connectar tot això d'una vegada i no treure's la medalla, sinó realment fer una cosa conjunta. Aleshores, l'única cosa que es demostra estable, passin els governs, passin les persones, són aquests quadres de classificació de documents. Perquè els quadres de classificació de documents es basen en aquelles funcions que ha de complir un ajuntament, que per complir-les aplica unes activitats i aquestes activitats donen lloc a unes sèries documentals. És a dir, donen lloc a uns documents, a uns expedients, a una manera de tirar endavant totes aquestes funcions. Llavors, les funcions no canvien. L'Ajuntament ha de continuar fent el mateix ara que en la legislació anterior i que en la legislació futura. No sé què canvien les lleis de bases de règim local, tot arriba també, no? Però hi ha unes funcions bàsiques, en funció de la grandària del municipi, que són estables. I el quadre reflecteix això. Llavors, el quadre connecta des de les grans funcions d'un ajuntament a la seva realitat documentada, a la font, a l'origen d'on surt tota aquesta informació. Vale? I llavors també podem arribar a demanar el quadre de classificació, aquest pal de paller, però també pots demanar el registre d'eliminació documental perquè es demostri que segueix un registre adequat a la llei i que no s'elimina la documentació alegrement. Fa 4 dies parlava el síndic de Greuges de que el registre de detinguts de la comissaria de Ciutat Vella de Barcelona ha desaparegut, no? I esclar, i el mateix tinent d'alcalde deia, el Forns deia, sí, no, efectivament hi ha hagut irregularitats, no? Perquè s'ha perdut això. Si tens el registre com Déu mana d'eliminació documental, s'hagués demostrat dues coses. Una, que es va eliminar de manera il·legal,
I dues, en tot cas, quan es va eliminar, perquè és un document que no podia ser eliminat en cap cas, perquè ni la legislació catalana ni l'estatal permet això. Al contrari, diu que si s'elimina aquest tipus de documents és motiu de cessi del policia, d'acord? Vull dir que podem anar molt avall, podem anar molt avall amb aquestes característiques, però podeu demanar també l'esquema de metadades descriptives de cada una de les sèries, catàlegs i inventaris ja realitzats, quadres de seguretat i accés. Tenim un munt d'instruments que estan a l'abast dels ciutadans perquè puguin conèixer com s'està organitzant una administració. Si podeu saber com s'està organitzant i si s'està fent bé, i llavors també ho dic allà on hi ha els decalatges. No? I llavors el bàsic, i jo acabo aquí, el principi de traçabilitat. Tot allò que surti dels portals de transparència és publicitat activa, és política de front office. Però el que hem de demanar és que allò, aquella informació, tingui realment una font fiable, un origen cert, identificable i retrobable. És a dir, vale, si tenim la partida 22602, que és la de propaganda i publicitat, doncs bé, on són els expedients que s'han tramitat per veure tot això, d'acord? Perquè efectivament es pugui demanar. Aquesta és una de les parts que vam insistir molt activament quan vam estar discutint-nos amb els ponents de la llei de transparència, i aquesta és una part que els va costar, diuen, d'entendre. Però en realitat el que amaga és, primer, desconeixement, segurament, i segon, de que no s'arrisquen realment a obrir debat a debat el que hi ha allà. Ja han fet un esforç, però ara, diguem, hem d'anar creixent. Hem tardat 30 anys o 36 anys de democràcia, hem de seguir treballant perquè això passi. Som dels països en què les legislacions d'accés a la informació i transparència han aparegut més tard de tot el holding europeu. Aleshores, tenim pressa, però posem-nos-hi tots. Vale? Llavors, el que us explicarà ara l'Olga és bé, per què va bé tenir un arxiu municipal, no? Perquè això vol dir que tot això que demanem aquí ho tenim ben organitzat. Llavors, facilitarà el retrobament de tot això. És així, Olga? Sí. En el ciutadà, si una parla d'arxiu, normalment sempre pensa en un edifici, no? Un espai on es conserva... Normalment la gent pensa en paper, però es conserva molt bé. Fotografies, hi ha molts formats, fotografies, plans, vídeos, CDs i fins i tot documentació electrònica. Però a part de ser un edifici, un arxiu municipal també és un servei. És el servei que ofereix l'administració municipal i que s'encarrega de sistematitzar la gestió documental d'aquesta institució al llarg de totes les etapes del cicle de vida dels documents. Quan parlem de les etapes, dels cicles de vida dels documents, hem de pensar que hi ha tres etapes. Una etapa activa, que és un moment en què la documentació neix, és a dir, per exemple, tenim una instància, aquesta instància inclou un procediment administratiu. Doncs en el moment que s'incoa, tota aquesta documentació que anirà al darrere d'aquesta instància serà documentació activa. En el moment en què aquest procediment queda tancat, aquesta documentació passa en una fase semiactiva, és a dir, no es pot afegir cap document dins aquest expedient perquè ha finalitzat, però la seva consulta és bastant freqüent, d'acord? I finalment ja passem a una fase inactiva, que és quan, per als seus valors legislatius i fiscals, aquesta documentació té una consulta realment molt esporàdica. Doncs quan arriba en aquesta fase final és quan la documentació normalment arriba a l'arxiu, val? I també entenem com a arxiu el que és un fons documental, és a dir, la documentació que es custodia en aquestes quatre parets. Val? Les persones responsables d'un arxiu municipal són l'arxiver i gestor de documents, val? Que pot ser en un municipi petit, pot ser una persona, en municipis més grans haurien de ser un equip. Val? Les funcions bàsiques d'un arxiu municipal són la de rebre documentació classificada, descrita i ordenada, també organitzar i controlar els dipòsits, tant si els dipòsits entenem allò que veieu els compactes, i també fins i tot els servidors, perquè també treballem amb documentació electrònica. També una de les funcions és avaluar aquesta documentació per tal d'establir doncs, quan es pot eliminar o si s'ha de conservar, quant de temps s'ha de conservar, d'acord? En el cas que s'hagi d'eliminar, evidentment, també hi ha un control, que és el que deia en Joan, sempre s'ha de registrar totes les eliminacions i sempre s'ha de fer una eliminació controlada i certificada.
I també una funció molt important d'un arxiu municipal és la de fer difusió, ja sigui, per exemple, amb visites guiades o presentant llibres o treballs, d'acord? Per tant, la finalitat d'un arxiu municipal és la de preservar, localitzar la documentació i, per tant, la informació, donar accés a aquesta informació i també controlar les eliminacions. A canvi de fi, el que fem nosaltres com a arxivers és treballar pel ciutadà. Val? Quan un ciutadà va a l'arxiu, nosaltres oferim un servei de consulta. Hi haurà una persona que vindrà, demanarà alguna cosa, nosaltres registrarem aquella persona conforme al que ve a consultar i se li deixarà un expedient perquè pugui veure, i en el cas que sigui necessari, doncs se li farà una fotocòpia o una digitalització del que necessiti. D'acord? Per tant, tindrà accessibilitat a la informació. Vale. En aquest cas, us havia posat, com una de les funcions de l'Arxiu Municipal, he posat rebre documentació classificada, descrita i ordenada. I ho he posat en cursiva, perquè podeu pensar, ostres, però això no és la feina que ha de fer l'arxiver? Sí, evidentment, però no l'ha de fer en el moment en què arriba a l'arxiu, sinó s'ha de fer des del minut zero, des de, en aquestes tres fases de ciutadania que us parlava, doncs, en la fase activa, és a dir, des del moment en què s'incua un expedient. I per tant, la feina de l'arxiver no és la d'anar a fer aquesta feina, sinó és la de donar criteris perquè a les oficines es treballi de certa manera. És el que nosaltres això entenem com a implantar un sistema de gestió documental. Vale. Implantar el sistema de gestió documental és establir unes normes i uns procediments i crear un conjunt d'instruments que ens garanteixen de manera eficaç i rendible la producció, la selecció, conservació, ús i explotació de documents al llarg de la seva vida. Mira, us posaré un exemple molt fàcil. Cadascú a casa seva rep temps rebuts, no? Perquè s'ha de pagar l'aigua, s'ha de pagar el gas, s'ha de pagar l'escola i les extraescolars dels nens. Molt bé, doncs una persona pot dir, doncs mira, jo quan tinc els rebuts els guardo, doncs, per servei, doncs els de l'encàs van junts, els de la llum van junts, molt bé. Un altre pot dir, doncs mira, jo ho faig per ordre cronològic, cada mes, a mesura que em van arribant els rebuts, els poso un rere l'altre. I una altra persona pot dir, doncs mira, jo ho faig per imports, menys de 150 per una banda, més de 150 per l'altra. Doncs molt bé, cadascú a casa seva organitza la seva documentació com vol, perquè com que haurà implantat un sistema, doncs sabrà com localitzar aquella documentació i en el moment que la necessiti, pum, la tindrà. Això en un ajuntament no pot anar així. És a dir, cadascú no pot organitzar la documentació que està treballant fent les seves funcions laborals a la seva manera. No. Cal establir uns criteris. I és això, implantar un sistema de gestió documental. Tothom ha de treballar de la mateixa manera. D'acord? El fet d'implantar un sistema és simplement per poder establir uns terminis en el procediment. Si nosaltres sabem quan s'inicia un expedient, hem de saber quan s'acaba. O sigui, hi ha un procediment. D'acord? Moltes vegades aquests procediments ja venen establerts per una legislació. La llei de contractació, doncs, té uns terminis molt fixats. Doncs s'ha de complir. D'acord? També ens permet unificar criteris i saber una resposta per tal de ser transparents i accessibles. S'ha acabat trucar a l'administració i dir, necessito veure això o tinc aquesta consulta. I la resposta que sigui, mira, truca demà perquè és que la meva companya no hi és. No, és igual que la teva companya no hi és. Perquè tu, que estàs en aquest departament, saps quines són les teves funcions i per tant saps com localitzar aquesta informació. La resposta pot ser simplement que, mira, ara mateix no et podem donar aquesta resposta perquè és un procediment obert i tu no ets una persona implicada. Val, molt bé. Però s'ha de donar una resposta lògica. Res de el vuelvo a estar mañana. Això no s'ha de fer. Val? I per tant, ens genera uns beneficis. És simplement, és que sembla una tonteria, però és simplement demostrar que som eficients i eficaços i sobretot que treballem pel ciutadà. O sigui, la idea és aquesta. O sigui, nosaltres estem per al públic, encara que no ens veiem cada dia, però treballem pel públic. Llavors, implantar un sistema de gestió documental genera, doncs, que cal tenir uns instruments de descripció, que en Joan ja n'ha parlat d'uns quants, que és el quadre de classificació, són els inventaris, quadres de seguretat i accés, un quadre de tria i conservació i fins i tot un manual d'un sistema de gestió documental.
Estaria molt bé que tots els ajuntaments, en el moment que implanten un sistema de gestió documental, tinguessin aquest manual. De manera que tothom sapigués com ha de treballar. O sigui, una persona pot estar en un departament concret i sap les funcions que desenvolupa, però en el moment en què canvia a un altre departament dins del mateix municipi, el que és el sistema de gestió documental, és a dir, localització de la documentació, ordenació, classificació, hauria de ser el mateix, simplement que haurà de conèixer quines són les funcions d'aquest nou departament. Val? Llavors, també hi ha uns sistemes de recuperació de la informació, com poden ser les bases de dades o fins i tot gestió de documents. N'hi ha molts més, vull dir, la idea és aquesta, que nosaltres quan localitzem la documentació és per localitzar informació, i a vegades aquesta informació no cal que estigui sempre en paper notat, sense aixecar de la taula, sinó que hi ha darrere un sistema que et permet tenir accessible aquesta informació. Pel que fa al codi de classificació, bueno, ara de fet us volia parlar del cas de Tiana, perquè a Tiana teniu quadre de classificació i també teniu un arxiu itinerant, no sé si ho sabíeu. Tiana, com que és un ajuntament amb menys de 10.000 habitants, no té l'obligació per llei de tenir un arxiu municipal. Però ja fa temps, o sigui, el 1990, va haver-hi una primera organització de l'arxiu per part de la Diputació. I fins al cap de 10 anys, és a dir, el 2010, no va haver-hi una actualització. La Diputació va fer que vingués una arxivera, la Patricia Álvarez, una arxivera durant 6 mesos, que va fer una revisió de tota la feina que s'havia fet 10 anys abans i una actualització del quadre de classificació. Un cop es va fer aquesta feina, el 2012, Tiana va entrar dins el programa de manteniment de la xarxa d'arxius municipals. I això va fer que hi hagués un reglament municipal i també hi hagués una persona, una arxivera itinerant. És a dir, una persona que ve cada 15 dies, en el vostre cas, que controla tot el que és el sistema de gestió documental i els dipòsits de l'arxiu municipal del vostre ajuntament. Per tant, hi ha una feina feta, d'acord? El reglament de servei d'arxius municipals és molt senzill, és simplement una mena de contracte on es diu quines són les funcions que fa l'arxiver i quines funcions ha de tenir l'Ajuntament envers l'arxiu. D'acord? I llavors, doncs, coses bàsiques com és el que és el préstec, com s'han de fer les consultes, o sigui, l'accessibilitat a la informació. Val? I també tenim el quadre de classificació, d'aquí Tiana, i aquesta persona, que és l'Anna Rebó Figuera, l'arxivera de l'itinerant d'aquí Tiana, doncs, també va a les oficines explicant una mica quins han de ser els criteris de gestió documental. Val? Hem de pensar que us pot semblar una mica exagerat que només vingui cada 15 dies, però la xarxa d'arxius municipals té 136 ajuntaments que entren dins aquest programa i només hi ha 7 arxivers itinerants. Per tant, surt una mitjana d'uns 20 ajuntaments per arxiver. Llavors, depenent de com està la situació, que com que vosaltres tenim un quadre de classificació i es va fer una revisió per la teva un cop, doncs s'ha decidit que aquesta persona vingui cada 15 dies. D'acord? Llavors, tot això que ho he explicat així, com d'una manera, a la meva manera, que és col·loquial, heu de pensar que hi ha darrere tota una legislació i una normativa, no ens inventem res. Ara aquí també hauríem d'afegir el que és la llei de transparència. El que és molt important és que cal tenir el coneixement de tota aquesta legislació per saber com hem d'actuar. I per últim, simplement dir-vos que, o sigui, així quatre idees, que el que crec que és important és que cal donar garanties de que l'accés serà permanent i la informació serà fiable, autèntica i íntegra. Cal regular uns procediments establerts i uns protocols d'actuació a partir de la nova llei de transparència i sobretot saber donar resposta, perquè nosaltres el que fem és, nosaltres, quan em refereixo als treballadors d'un ajuntament, és treballar pel ciutadà. Val? I aquí.